no es farà aturar la gent. M'estic posant nerviosa. Encara que no tant com el primer dia que vaig arribar a Hogwarts. Aquell dia estava feta una mare de nervis. No soc filla de mags i em feia por no encaixar. Al principi em va costar. Reconec que som una mica set ciències i si no se'm coneix em deixen de costat. En Harry Potter i en Ron Weasley em van conèixer i de seguida ens vam fer bons amics. Els tres junts hem aconseguit superar molts reptes amb la lluita contra Voldemort. Vaig aprendre molt a Hogwarts. Amb l'ajuda del director Dumbledore i d'altres membres del professorat, no tots, em vaig convertir en el que sóc ara, una gran bruixa protectora dels més necessitats. Cada capítol que faig em fa sentir que estic contribuint a un món millor. En el decurs del temps he entès que la veritable màgia no són només les pocions i els encanteris. El més important de la vida és l'amistat, la valentia i tot allò perquè nosaltres creiem. Estic orgullosa de ser qui soc i de tot el que he aconseguit. La meva història continua. Encara hi ha molta feina per fer. Espero que no hi hagi sorpreses. Qui és aquesta? D'aquí quan ha sortit, ja em pots dir la diagnòstica? Con la productora de cine Paramount, que dice: la parte contratante de la primera parte
Heinrich Mann. Seguramente este nombre así no les dice nada, pero créanme, Hacienda me lo recuerda a mí todos los años. Y este logo, allá yo, i per allà veig una en vermell. Pugeu cap aquí. Apa. Lobo, te he dicho 1000 veces que me llamo Caperucita. ¿Todavía no te has enterado qué tonto que eres? Anda, como la del cuento. Tú sí que tienes cuento. Ah, sí, déjame adivinar. A casa de tu abuelita. ¿Y qué llevas en esa cesta? A ver. Oh, cuántas cositas. Y qué bien huele ese queso. Y la miel, qué rica. Qué rica. Mira cómo se le han puesto los polvillos. Sí, ya los veo. Le estás pidiendo a gritos una limpieza. Y deja la miel en su sitio, anda. No me dejas que lo pruebe y a ver ese vídeo. Oh, qué bonito. Es para regalárselo a mi abuelita. ¿Tu abuelita sabe leer? Pues claro que sabe leer. Si tú también supieras leer, no me importaría regalarte otro. Pero ¿sabes qué te digo? Que nunca es demasiado tarde. Qué exagerada que eres. Tampoco hace ninguna falta que irés aquí delante de tantos intelectuales en miseria. ¿Y quién es el autor y de qué trata? La historia. Te lo explicaré en otro momento. Ahora solo te puedo decir que lo he escrito entre varios escritores del pueblo. Y aunque no te lo creas, aquí hay mucha cultura. Y si no, pasa tus ojos por la sala. Hoy es la presentación de su libro y cada una de las personas que se encuentran aquí se van a marchar con un libro entre sus manos. Bueno, que con tanta cháchara se me va a pasar preguntarte, ¿cómo está tu abuelita? Cualquier día de estos le hago una visita. Aliméntala bien, que la última vez que la vi estaba muy flaquita. Como se te ocurra poner los ojos en mi abuelita, cuéntate entre los muertos, como lobo. Que tengas un buen día, Cuchicuchi. Lleva una flor en el cabello. Ay, sí, me parece que está aquí delante. Sube. Hola, bona tarda. A mi m'agrada molt de cantar. Voleu que us canti una cançó? Sí! El montis blancs, i el llis vermell, i un vestidet tot pirulet, la monyo, carrecitat, la sacadrons, soleta veiem passejar, la monyo, i en arribar a la boqueria ella comprava uns clavellets per adornar el seu cabell. Ana i del xic, vas coquetó, que l'ans piropos va escoltant la monyo i un gran record si us ha contat per sempre més tindràs la monyo immortal i per sempre immortal la monyo. I la Mira, explicant les seves experiències. Te'n vaig a passejar.
coneix més que res pels monòlegs. Possiblement, si jo faig això... Hola, ¿es el enemigo? ¡Que se ponga! Per això ja ho coneixeu. Però a més, quan començava a explicar les seves coses de la guerra, va dir, jo era un fusilado sin suerte. Era una cosa rara. Van començar a disparar i a mi no em van tocar. I què vaig fer? Tirar-me a terra, posar-me sota un, i així el dia següent me'n vaig. Bé, aquest seria el personatge. I jo tinc que fer alguna cosa escrit que m'agradaria molt que ell estigués per donar-me el consell. Però a pesar de tot, crec que a ell també li agradarà el que jo he escrit. Un día de sol en un pueblo pequeño, donde la arena del desierto se confundía con el mar, la gente caminaba nerviosa, deprisa, hacia sus casas. El rumor de los truenos y los relámpagos asustaba. Un anciano, oteando el camino, les gritó: «No corráis, que esto no es más que una broma, no es la guerra». Al cabo de 2 días, unos descerebrados, desde sus mullidos sillones, ya podéis imaginaros quiénes eran: Trump, Putin, Netanyahu y los sicarios de Hamas, decidieron arrasar Ucrania y Gaza. El anciano camino de su casa gritó a sus amigos: «No os mováis, que eso es la guerra». Al 4º o 5º día, el mismo anciano, apoyado en un montón de escombros de un edificio derruido por las bombas, les dijo: «Siempre es así». Cientos de personas para enterrar, jóvenes que han perdido la juventud. ¿Y los niños? Ah, los niños, ni siquiera han conocido su infancia. Malditas sean las guerras y malditos sean los que las sustentan. Una señora un grado groc, por favor. Hola a tots, bona tarda. Jo us vinc a explicar el que m'ha passat a mi avui. És molt fàcil. Aquest matí, mentre esmorzava i pensava en com fer la presentació d'aquest llibre, he rebut una visita. Han picat al timbre, no esperava ningú i m'ha estranyat. Obro la porta i em trobo amb un personatge del que sempre he esperat la seva visita. Les de petita. M'ha sorprès. Ha passat cap a dintre i m'ha començat a explicar que ha iniciat una altra ruta de visites per l'univers. I jo estava en aquesta ruta, així que no s'ha cansat. M'ha dit, caminant en línia recta, un no pot arribar molt lluny. Així que fent voltes he arribat a punt. Ens hem passat el matí xerrant de totes aquelles coses que sempre ens passa pel cap, però que mai li expliques a ningú. Sobretot d'allò que ens omple la vida, l'amistat, l'amor, els detalls del dia a dia, les petites coses que sovint passen inadvertides. Després d'una bona estona m'ha mirat i m'ha dit: aquest és el meu secret. Només si veu bé amb el cor, l'essencial és invisible als ulls. S'ha aixecat i ha marxat amb el meu adeu, petit príncep. I ara... estic buscant una parella d'enamorats que ara no hi tens. Ah, dieu. No estic aquí per ningú conèixer el fill que em considera no me l'esperava. Este no
La muerte llama a mi puerta. La muerte te está llamando. No quiero vivir sin tu amor. Quiero dormirme en tus brazos. ¿Por qué están fríos tus labios? ¿Por qué me has abandonado? Con tu espada sigo tus pasos. ¡Ostras! Si tenemos un pastor. Buenas tardes. Estando yo en la dichosa, pintando la mi callada, las cabrillas iban altas y la luna rebajada. Mal derruntan mis ovejas, que no paran en la majada. Vi de venir 7 lobos por una oscura cañada. Venían echando suertes quién ha de entrar en la majada. Y le tocó a la loba vieja, patituerta, cana y parda, que tenía los colmillos como puntas de navaja. Dio 3 vueltas al redil y no pudo sacar nada. A la otra vuelta que dio, sacó a la borrega blanca, hija de la oveja churra, nieta de la oreja insana, que tenía mis tamos para el domingo de Pascua. Y aquí mis 7 cachorros, aquí perra trujillana, aquí perra de los hierros a correr la loba parda. Si me cobráis la borrega, cenaréis leche y hogaza. Y si no la cobráis, cenaréis de mi callada. Los perros tras de la loba las uñas desmigajaban. 7 leguas lo corrieron por una sierra muy agria y al llegar al cotorrito la loba iba cansada. Tomad, perros, la borrega, sana y buena como estaba. No queremos la borrega de tu boca loba dada, queremos tu pellejo para el pastor una zamarra. Del rabo cintas para sujetar las bragas y de tu cabeza un zurrón para guardar las cucharas y de las tripas vihuelas para que salten y bailen las damas. Pues yo siempre he dicho que hay que usar las células grises. Usando mis células grises, yo resolví aquel asesinato de aquel tren que se quedó en medio de la nieve al Oriente Express. Usando mis células grises, solo ellas, yo resolví los asesinatos de aquel maldito barco que iba por el Nilo. Aquí un grupo de personas, escritores, han exprimido sus células grises para ofrecerles a ustedes un libro que sea agradable a las suyas. Pero quiero decirles una cosa. Siempre que aparezco yo en escena, hay algún asesinato. Monsieur, ¿no será usted un asesino? Se cumple.
vingut el meu amic Marley, que es va morir fa 9 anys, i m'ha dit, arrossegant cadenes, un soroll que feia arrossegant cadenes, i m'ha dit, mira com estic i estaré tota la vida així, perquè no vaig ajudar els altres, no vaig voler ajudar ningú. I vindran 3 personatges, aviam si canvien la teva existència. Primer ha vingut el fantasma del passat. M'ha portat amb la Bel, que era la meva nòvia quan era jove i pobra. Llavors l'estimava molt. Però a mesura que em vaig fer ric, estimava més els diners que la Bel. Llavors ella em va deixar plantat. M'ha tornat a casa i després d'una estona ha vingut a buscar-me el fantasma del present. M'han portat a una casa derruïda, plena de forats, de finestres trencades, plena de crios que ploraven, que feien un xivarri terrible, i em preguntaven, per què ploren aquests nens? Perquè tenen fam i tenen fred. I a més, però i els seus pares què fan? No, són orfes, els seus pares van morir. I alguns els pares tenen els pares a la presó perquè no poden pagar els deutes. I d'altres, els seus pares estan malalts i no poden treballar. I han vingut avui a demanar-te, van venir ahir a demanar-te diners a casa teva i tu no vas voler donar diners per ajudar-los a comprar menjar. Bueno, però marxem d'aquí, que aquest xivarri em fa sentir molt nerviós i ja els donaré diners, Després ha vingut el fantasma del futur i m'ha agafat de la mà i m'ha portat a una habitació. Hi havia com una llitera. Hi havia un home malalt. Malalt, no! Està mort! Però com és que està mort i no hi ha ningú aquí per vetllar-lo? On estan els seus amics? Que no tenia família? D'amics no en tenia, i de família sí, però no la tractava bé. No tenia cap tracte amb ella. Marxem, que aniré a casa, agafaré els diners un altre cop i... vostè vingui, diguem tots aquests diners perquè vagi a comprar menjar i roba per a aquests nens. I d'aquí un mes torni a passar que li tornaré a donar diners. I ara em vaig a vestir bé perquè ahir em va convidar per anar a dinar el dia de Nadal al meu nebot. Li vaig dir que no, però ara compraré una ampolla de vi i un pom de flors i li regalaré amb ell el vi i el pom de flors a la seva dona. Vostè, la del barret de palla, vingui. A més, com que porta el barret vell, ja començaré a donar-te... Quina bona tarda que fa avui, no? I més ara, encara que m'he pogut deslliurar de pintar aquesta tanca. M'ha costat una mica aconseguir que ho facin per mi, però és que si es quedava sense pintar, la tieta Poli em castigaria uns dies més. Tinc molta pressa. He quedat amb la Becky darrere l'escola per llegir el llibre que d'aquest any del Club de Lectors de Pallejà. Ens ha arribat el juny, però és que aquí, a Sant Petersburg, no hem tenit cap club d'aquest. Ui, veig el meu amic que em fa assenyalar el seu barret de palla perquè m'amagui. Perquè m'amagui, alguna cosa passa. Allà darrere de les cadires veig l'Indy Joe. M'amagaré a la cova. I crec que avui no veuré la Becky. Aquí sí que veig és una dona de cabells blancs, amb ulleres i pinta d'intel·lectual. No sé si és a la sala. Pot pujar? Bueno, aquí estic amb pinta d'intel·lectual.
Vull llegir unes paraules de comiat perquè ja sabeu que he deixat el Club d'Escriptors en molt bones mans. Fa temps que penso en com puc acomiadar-me dels meus amics escriptors amb qui hem compartit durant aquesta segona etapa de 5 anys tantes coses boniques. Com a mestre no puc estar més satisfeta. S'ha treballat molt i hem aconseguit moltes coses plegats. Però el que em fa més feliç és la nostra amistat consolidada gràcies a la feina compartida durant aquest temps. Des de la primera etapa, ja fa una bona colla d'anys, hem anat treballant l'ortografia, la morfologia, la sintaxi i la puntuació, sempre des de diferents nivells i en 2 llengües, fins a arribar a treballar diferents tipologies textuals, sobretot la narrativa curta. En aquests últims 5 anys hem editat 4 llibres en diferents gèneres: contes literaris, poesia, haikus i microcontes. El llibre d'enguany l'hem dedicat a microconte, gènere que hem treballat al llarg del curs 23-24. Alguns poden pensar que és un gènere menor, una ximpleria, una cosa sense importància i de creació fàcil. Res més lluny de la realitat. Un microconte és un text condensat, on no es pot revelar tot. S'ha de dir molt en poques paraules, de manera que has d'escollir molt bé la informació que vols donar al lector i evitar tota aquella que és superflua. Tot això és un treball de rellotgeria. S'ha de saber encaixar molt bé les petites peces per tal que funcioni el missatge. És com un joc lingüístic que exigeix una gran dosi d'estratègia i d'intel·ligència. Nosaltres hem intentat seguir aquestes regles encara que, de vegades, potser no hem aconseguit del tot. Així que continuarem insistint, treballant i aprenent cada dia més per tal d'escriure millor per als nostres lectors lleials. He deixat el grup amb pena, perquè ja no treballarem junts, però sí que el tindré sempre perquè entre nosaltres s'ha creat un fort lligam gràcies a la nostra afició, la literatura. Espero que continueu escrivint amb les mateixes ganes, que cada any editeu un llibre millor que l'anterior i us supereu i aprengueu moltes coses amb la vostra nova professora. Fins aviat.